Aquest matí m'he posat en contacte amb la delegada del Govern a la Catalunya Central, la senyora Alba Camps, per manifestar-li l'oposició de l'Ajuntament de les Masies de Voltregà al tancament del CAP de Sant Hipòlit de Voltregà. El tancament dels CAPs a la comarca d'Osona no compta amb el suport majoritari del personal sanitari de la nostra comarca, com es va fer palès ahir en un comunicat que van transmetre a diferents mitjans de comunicació. El tancament de l'ABS de Sant Hipòlit de Voltregà comportarà deixar sense atenció els malalts crònics del nostre municipi en el seu centre de referència, així com també a la resta de la població en general i els residents a la Fundació de Gent Gran Fundació Gallifa. Com a president de la Fundació Gallifa tampoc puc permetre que no hi hagi l'atenció i el seguiment que s'ha anat fent en aquests moments personalitzat des de l'àrea bàsica de Sant Hipòlit de Voltregà. He traslladat aquest posicionament de l'Ajuntament de les Masies de Voltregà per carta aquest mateix matí també a l'alcalde de Sant Hipòlit de Voltregà perquè recolzi la nostra posició i manifesti la seva ferma oposició al tancament de l'ABS de Sant Hipòlit al Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya.